escolten el mateix, perquè ens vam creure el mateix que estava parlant jo, el vinil ha de desaparèixer, tot això, també va haver la cantarella aquesta de no, és que les multis, les discogràfiques se'n van a fer punyetes. Doncs no, senyors, les multinacionals tenen ara més poder probablement que han tingut mai o en molt de temps. I la gent escolta els mateixos grups perquè tu comences a mirar a quin segell pertanyen, tot i que haguessin començat autoeditats. Ara pertanyen a les mateixes discogràfiques, la seva difusió arriba a partir d'unes plataformes de les que té una participació molt important, les mateixes discogràfiques, t'estan venent la moto. Abans, quan escoltaves alguna que sortia de la norma, realment es sortia de la norma. Ara moltes vegades et volen fer creure que estàs escoltant alguna que surt de la norma i no surt de la norma perquè a tothom li està arribant per la mateixa via. Sí, antes hablava del payola, no? D'això de pagar a la ràdio perquè sortís la teva cançó, no? La gran discogràfica, però clar, és que ara les grans discogràfiques, que al final són 3 o 4 perquè s'han anat absorbint, controlen aquestes plataformes, amb la qual tu et penses que he llegado por arte de magia i no, realment és que hi ha darrere una discogràfica que diu has d'escoltar això. I aquesta discogràfica és la mateixa que té participació a les plataformes i a les promotores de concerts que munten els concerts dels artistes que pertanyen al segell. Fins i tot hi ha un altre cas molt bèstia que és els de les bandes sonores de les pel·lícules. Les pel·lícules de dibuixos animats, per exemple, de grans estudis, tu si et fixes et donaràs compte que hi ha un ventall d'artistes que poden ser des de quan hi havia Smash Mouth a The Weeknd, que surten a un munt de pel·lícules, a un munt. Per què? Perquè la productora és la mateixa que té els drets editorials, etc etc. I ens hem cregut que no passava i és així, el món continua sent així. Al revés, jo crec que encara més. Jo crec que el pes de les multinacionals és més gran encara.